Hace a partir d'aquí. Arnau, què podries dir? Hola. Vols cartes? Reportes. Jo ho veig. Igual. Què? Han d'apostar molt o què? Vinga, que si vols pegaré una pallissa. Vinga, apostau. Jo vaig dir. Igual. Vinga. Pas. Pas. Igual. Estàs preparat per perdre. Això ja ho veurem. Vinga. Què esperaves? Quina merda, jo me retiro. Igual. Vinga. Pas. Pas. Aquesta és la meva. Això ja ho veurem. Ho pots tot. Aquí hi ha per aquí. L'esclau del Ferrari. L'esclau de Canelo. Empatau. És impossible. Fas trampes, és impossible que empateu. Això no és vera. M'ajuda que te guanya qualsevol cosa que triguis tu. Demostra-ho, t'he ret una cursa. Una cursa? Te guanya qualsevol cosa, pringat. A una cursa de bicis. Quan i on vulguis. Tindràs notícies meves. Allà hi estiré. Es bona idea. Sí, a mi també. Amem, la cursa tindrà el següent recorregut. Sortiu de l'esplanada del castell, baixeu per la costa de la policia muntada, passeu pel parc gran i arribeu a la costa de darrere. El primer que arribi s'endurà l'apostat. D'acord? Res a dir? No, tampoc. Molt bé, la cursa començarà a les 11. Fins llavors, quedem per aquí. Podem xerrar del negoci que teníem entremans? Sí, a veure. Bé, fins a les 11. Preparats? Llestos?
Happy Mary. Adéu, esclaus de casa. Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. And can you hear the sound of hysteria? The subliminal